Bé, doncs, resulta que per aquí dalt ens bull el cap d'idees. De fet, tenim més idees que calés. Ves per on, De fet, de les pedres n'hem estat fent pans. Oi que m'entens? Tenim el ferm propòsit de deixar ben endreçat tot el que estem fent amb el centenari. Volem que qui ens vindrà al darrere, que esperem que puguin ser els descendents dels actuals florestans, ho tinguin fàcil per a gaudir del resultat de la nostra recerca i realitzacions, sense haver d'escarrassar-s'hi tant. A veure si, sense deixar de banda les necessitats més peremptòries del veïnat florestanal i santcugatí, poguéssim trobar la millor manera de que l'Ajuntament ens ajudés a rematar eixa faena, donant suport moral i material a la creació del Museu Virtual de la Floresta, o potser tenir una saleta per fer teatre tot sovint, sense tenir aquest efecte especial continu que són els trens que passen. Florestans i florestanes, visca la diversitat florestana, visca el centenari, visca la floresta! I visca la floresta i visca la seva festa major. I gràcies, moltes gràcies a tots i totes, perquè estic convençuda que esteu molt contentes d'aquesta festa major i jo m'hi he sentit molt benvinguda. Moltes gràcies. Sí, cantar.